Encara no eren les 9 del matí que a la UAB ja hi havia cua. Eren socis blaugranes esperant torn per fer realitat un somni que feia anys que esperaven. I és que només uns minuts els separaven d'aconseguir un abonament al Camp Nou. L'excitació i la impaciència eren palpables als seus rostres. Per fi. Tindre una cadira, un abonament a l'estadi, després també des del 2003 que estic a la llista d'espera, i a veure quina localitat podem obtenir. A veure si podem aconseguir alguns bons llocs. Ara és incògnita que hi ha, no sabem què ens donaran, no? I és que ahir va començar el procés d'adjudicació dels 200 abonaments disponibles sorgits arran de les baixes d'aquesta temporada, recentment actualitzades. Així, amb una cadència de 33 convocatòries diàries i fins al 20 de desembre, els socis triaran el seient des d'una partida ara, gaudiran de les delícies del millor equip del món. Fets els tràmits, el somriure esdevé permanent. Ni grossa de Nadal ni res. Per un culer, aquest és el millor regal del món. Emocionat, sobretot. Fa molts anys esperant a la llista d'espera. I la veritat és una emoció ara tenir seient propi, no? Per fi. A més, m'esperava localitats més tercera grada o més gols i al final una localitat en segona grada. Molt bé. La veritat és que no pensava que... Pensava que seria molt més tard. O no sé si seria alguna vegada. I estic molt contenta. I tant, que és un regal de Nadal. I gran. Sí. Estic molt contents. A més, hem agafat molt bons seients. Sí. I junts, dos i dos, i perfecte. Sí. És la il·lusió de tota la vida i portem 10 anys a la llista d'espera i al final, mira, 10 anys després, al final s'ha regularitzat, que gràcies al Sandro Rossell ho ha fet, ha regularitzat la llista que teníem i finalment, doncs mira, ja som abonats. L'horari d'atenció als socis per a dur a terme aquest procés és de 9 a 7 de la tarda i és indispensable portar el DNI i el carnet de soci.